La moció de censura dels independents i Junts que la tardor del 2019 va suposar la fi de l'alcaldia de Margarida Feliu i del govern en minoria de Som Viladrau ha estat un dels episodis destacats de l'actual mandat a Viladrau. Als comicis del 28 de maig, Junts, que ha donat suport al govern dels independents des de l'oposició, no hi serà. Hi concorren dues llistes independents Viladrau, agrupació d'electors, que encapçala l'actual alcaldessa Noemí Basties i Sumem per Viladrau, amb Margarida Feliu al capdavant d'una llista que, a banda de Som Viladrau i Esquerra Republicana, aglutina la CUP i les entitats Estop Trasllats i Aigua i Natura. En el meu cap, personalment, no, però sí que una moció de censura en un municipi és un tema problemàtic, perquè és com enfrontar gent del mateix municipi. El que passa que parlem de futur, vull dir, el passat ja està, i el passat no ens donarà res. El que volem és transformar el futur. Sí, sí, jo crec que hi ha divisió, hi ha dos perfils molt marcats actualment al municipi. I ben molt marcats doncs, per dos forces polítiques, que som nosaltres i l'altre és el grup d'Esquerra. La promoció econòmica, la regulació del turisme per evitar massificacions a Viladrau i el seu entorn, o projectes ja encetats com les obres de les escoles velles, formen part del programa electoral dels independents. Sumem per Viladrau, que no comparteix el projecte de l'actual govern de les escoles velles, aposta per decidir-ne els usos amb una consulta ciutadana. Una part del programa doncs, també va encarada als temes de promoció econòmica i turisme. I per altra banda es tocaran molts temes vinculats a sostenibilitat, molts temes vinculats a fixació de persones al municipi i de millora de qualitat en els serveis del poble. Si el dia 28 guanyem les eleccions, farem una consulta popular perquè la gent decideixi si l'Ajuntament s'ha de quedar en l'edifici de les escoles velles, si el consultori s'ha de quedar ampliat en el lloc on està, que també és el carrer Can Cià, si el centre de dia, per nosaltres, canviar-lo és primer perdre diners, perdre espai. Sumem considera que cal aprofundir en els serveis que es presten pels habitants de Viladrau i definir el model de turisme que es vol per al poble. Les dues candidatures comparteixen preocupacions com la de l'accés a l'habitatge per fixar els joves al municipi.